El 23 d'abril del 93, recomanada per Josep Pons, director de l'Orquestra Ciutat de Barcelona, amb la que la Lira Agustina havia col·laborat per enregistrar part de la música que va sonar a la cerimònia d'inauguració dels 25ers Jocs Olímpics, la banda participa en el concert de 30 anys del vent al Palau Sant Jordi, davant de 18.000 persones. La Vanguardia, el dia 25 d'abril, explicava. Para golpes de efecto, el de la banda La Vida Mostina, cuyo desfile concluyó en el escenario, donde apareció un Raimón vestido como sus componentes y con una flauta travesera en las manos. La Lira Agustina ofreció un medley en el que no podía faltar un emocionante Al vent. Y efectivamente, Adolf Bendix había preparado en aquella ocasión tan especial la suite Raimón, amb l'arranjament d'algunes de les cançons més emblemàtiques del cantautor. Un magnífic arranjament que escoltem tot seguit, interpretat pels músics de la Lira.